Hola, avui us volia parlar una mica de la importància del cor i de posar les mans al cor relacionat amb el plaer femení. Així com ells s'exciten directament amb els genitals, nosaltres sento que necessitem una connexió amb l'amor, amb el xacra del cor, no? Una obertura cap a després poder-nos excitar. I posar la mà esquerra, que al final és una prolongació, diguem-ne, del xacra cor, aquí sobre el pit, i respirar profundament, doncs, a part de connectar-te amb la presència, doncs comença a activar aquesta energia sexual i aquesta excitació. Després, doncs, també sento que tot el que siguin les carícies, el tacte, també és com amorós, la carícia, tendre, i tot això també ens va activant aquesta necessitat que tenim d'activar el cor, no? De fet, si comencem com per les cames, les cuixes, acariciant-nos suaument, etc., també estem activant el segon xacra i per tant també estem activant l'energia sexual, no? I els braços per la part interna també, que estan lligats també al xacra cor, no sé, tampoc vull que hi poseu molta ment, vull dir, deixeu com que el vostre cos, la proposta, vaja, després cadascú que faci el que vulgui, no? Però que la proposta seria com realment deixar-vos portar pel cos i que instintivament doncs, porti les mans allà on te calgui, no? Però sí que sento això, que la importància aquesta de connectar molt amb el cor. I sí, quan estàs sola i busques el teu propi plaer, doncs una mà en aquí sento com que va activant aquest xup-xup, inclús doncs això sense tocar-te, no? Només posant com la intenció en estar molt present, anar sentint què passa avall, els genitals, etc. I no sé, com anar deixant que les coses vagin sorgint a foc lent. Exacte, aquesta seria la història. Vinga, doncs, si us pot servir, aquí ho deixo. Una abraçada.